Soc el Mohamed. Un dia vaig anar a l'hospital i a la recepció parlaven català. En aquest moment no coneixia cap paraula en català i no entenia res de res. Conclusió, parlar català és molt important perquè ajuda a no sentir-se perdut. Soc l'Aeda, a mi el català em serveix per treballar i relacionar-me amb els companys. Soc Adama i el català em serveix per estudiar i anar de compres. Bon dia, em dic Mamadou, soc estudiant de català. M'agrada aprendre idiomes. El català és una llengua molt bonica. Hola, bon dia, em dic Ahmed, j'aimec català, mais per integrar-me a la societat.